Iñaki era una de les cares visibles de l'Assemblea de Docents, una de les entitats organitzadores. Per a ell queden encara molts reptes per assolir. Treballar les ràtios, un bon finançament de l'educació balear. També em preocupa molt el tema de les escoles segregades, els guetos. Aquí a Palma és bastant escandalós. D'aquella manifestació que va omplir de color verd els carrers de les principals ciutats de les illes, sorgiren dos sindicats, Alternativa Docent i Unió Obrera Balear. El català va molt a la baixa i és un perill que s'hauria d'afrontar de qualque manera. Ja t'he dit, des d'Unió Obrera, a part d'això, la nostra posició sempre ha estat que la llengua vehicular sigui el català. Aquella primera legislatura sí que va comportar canvis. Vàrem passar de tenir zero en inversió d'infraestructures a fer inversió, però no eren suficients. Tots sabíem on estàvem i que havien de canviar la tendència. Se va canviar la tendència, però pensam que d'aquesta legislatura actual s'ha congelat. No veiem els progressos necessaris per anar assolint aquestes fites de millora. Per a la Federació d'Associacions de Pares d'Alumnes, la FAPA, l'atenció a la diversitat no ha de ser la gran oblidada. El gran repte és tenir unes infraestructures adequades a la població escolar que tenim, tenir un sistema que doni resposta a tota la diversitat que tenim a les nostres illes, en el nostre alumnat, i tenir tots els recursos humans i materials necessaris per poder dur-ho a terme. L'ensenyament concertat demana autonomia per als seus projectes pedagògics. Donar un ensenyament de llengües de qualitat, que puguen tenir un projecte educatiu adaptat a la singularitat de cada escola, que garanteixin un plurilingüisme de qualitat dins el marc europeu de les llengües. Per això vos dic, sense oblidar en cap moment, que se pugui dur a terme la normalització lingüística. Tots demanen, però, que la inversió educativa s'adeqüi a la realitat de les illes per poder assumir l'augment constant d'alumnes.